Mondragón i els seus arbres. Es podria dir que a Arrasate també s'arriba a través dels boscos que envolten la vila. Es podria dir que els boscos arriben fins als mateixos carrers i que s'endinsen en ells disseminant una gran quantitat d'arbres per tota la seva geografia urbana. Arrasate sembla que rendeix culte als arbres. Una quantitat gens menyspreable d'exemplars és l'ornament perfecte per a una vila de tanta solera. La naturalesa arriba fins a les portes d'algunes cases. Els jardins transmeten assossec i plaer al passejar-los i els parcs són refugis tranquils on gaudir dels arbres en l'entorn urbà. Arrasate compta amb dos extensos i extraordinaris parcs municipals, el de Santa Bàrbara i el de Monterrón, antiga residència dels comtes del mateix nom. Tots dos són molt estimats i entranyables per als arrasatearres. El parc de Santa Bàrbara està situat al mateix centre de la vila. Una atalaia sense igual per veure Arrasate en perspectiva. No en va en el seu cim hi va haver un castell en temps remots. La vila creix des dels seus vessants del parc per estendre's al seu voltant. És un parc on es donen cita persones de totes les edats i que, des de sempre, ha estat un lloc màgic per als mondragonesos. Potser perquè, quan eren nens, la majoria ha jugat entre els seus molts arbres. El parc de Monterrón també és cèntric. El palau del mateix nom se situa davant d'una de les portes d'accés al nucli antic i després d'ell s'estén un exquisit parc que guarda un tresor d'arbres autòctons i exòtics. Entre ells destaca la sequoia més gran de Guipúscoa. Monterrón té a més la peculiaritat de posseir un gran escenari que mira al bosc i en el qual es desenvolupen nombrosos actes com teatre, actuacions musicals, cinema i altres accions culturals i recreatives. A més, aquest parc és travessat per una albereda de vianants que creua la vila de banda a banda. Però a Arrasate, els arbres no estan només presents en els parcs. Per exemple, la universitat es mostra darrere de preciosos exemplars que a la tardor s'expressen amb colors de fantasia. També els encara avui avantguardistes edificis de Mondragón, Corporació Cooperativa, estan envoltats d'arbres que creen un ambient molt especial en un lloc de treball. Encara que és veritat també que molts arrasatearres passegen per aquesta vessant anomenada Holandisho. L'afició per la muntanya i la naturalesa d'aquesta població queda reflectida, entre altres coses, en aquesta ostentació d'exuberància. Però és que, a més dels seus parcs i boscatges, estan les seves alberedes, places, avingudes, carrers i racons amb encant que exhibeixen la frondositat de centenars d'exemplars d'espècies molt diverses. I és que Arrasate és un lloc que cridarà l'atenció del viatger per l'amor que els arbres se'ls professa en aquest lloc d'Euskal Herria.